Bé, doncs vull començar agraint al Centre d'Història Contemporània de Catalunya i al seu director i també al coordinador de la jornada i a la Mercè Morales que m'hagin convidat per intervenir-hi. I començaré amb un breu recordatori que per mi és obligat. Aquest any en fa 50 de la publicació en català i en la traducció solvent d'Eulàlia Duran de l'Opus Magnum de Pere Vilar, Catalunya dins l'Espanya moderna, amb un subtítol ben adient per precisament els temes que es discuteixen en aquesta jornada. Recerques sobre els fonaments econòmics de les estructures nacionals. L'obra de Vilar, aquesta, Catalunya dins l'Espanya moderna, no cal que ho digui, ha tingut una importància gran, penso que en això no soc gens original. Els historiadors de la meva generació i altres de més joves ha estat una referència negativa en alguns casos, crec que en general positiva per la major part, però en tot cas hi ha un aspecte que vull destacar. Per alguns, l'obra de Vilar, en concret Catalunya i l'Espanya moderna, ha estat beatificada, canonitzada, portada a l'altar, per alguns. Per altres, ha estat fingidament ignorada. Però jo penso que per la majoria d'historiadors catalans ha estat una obra plena d'incitacions a la recerca, a aprofundir en temes que ell apuntava, a corregir-lo en altres, algun de molt fonamental, i de tot plegat n'ha resultat, jo crec, una massa de recerca de qualitat, inspirada o no directament per Vilar, però de la importància d'aquesta obra vull citar-ne un indici que em penso que és segur. En altres territoris, a Espanya mateix, que no han tingut un investigador com aquest va ser, doncs la recerca sobre el segle XVIII en particular, que és la que aquí ens concerneix, la cosa té més dimensions, no ha arribat a tenir, tot i que hi ha historiadors de qualitat, no ha arribat a tenir ni el gruix ni la qualitat que la que té la recerca a Catalunya. M'hi volia referir precisament per això, per al cinquantenari de la traducció en català, i ja passo directament ara a la meva exposició. Una exposició que aquí he posat un esquema molt simple, serà molt senzilla. Dins d'aquest garbuix, aquest garbuix de recerques, repeteixo, inspirades o no per l'obra de Vilar, que tenim a disposició nostra, és molt difícil orientar-se. I més per fer una intervenció breu, com hauria de ser aquesta, a veure si alguna vegada aconsegueixo fer-la, una intervenció breu. Per tant, el que faré és optar per triar un fil conductor, agafar-m'hi fort i anar i tirar pel dret, sense mirar gaire a dreta i esquerra, tot i que fent això de no mirar gaire a dreta i esquerra, doncs deixaré de costat, passaré per alt o miraré només d'esquitllentes en alguns, precisament, dels temes estrella d'aquesta recerca sobretot la segona meitat del segle XVIII, que més directament ha estat, repeteixo, doncs, influenciada d'alguna manera per l'obra de Vilar. Però és que vull arribar al punt final que plantejo aquí, això de si Catalunya era gaire diferent al final d'aquest segle, al final d'aquest període de creixement o desenvolupament, una paraula que jo dubtaria utilitzar, tot i que l'he utilitzada al donar el títol. Aquí plantejaré unes preguntes, sobretot que me les plantejo jo mateix, potser semblaran especulatives, però tenia interès en fer-ho. I vull arribar en aquesta última part amb temps. Una consideració prèvia s'ha de fer, potser ociosa per a molts, és que parlem sobretot en el punt de partida, en l'inici dels anys que segueixen la Guerra de Successió, parlem d'una economia en la qual la innovació tècnica existeix, però els seus efectes sobre la producció, tant agregada com per cap, són poc perceptibles.
poc perceptibles, en definitiva, tant a curt com a mig termini. El creixement, quan n'hi ha, es deriva principalment de l'aprofundiment de l'especialització productiva territorial i de la divisió del treball dins dels mateixos sectors, divisió del treball, reorganització del treball, sense necessitat d'innovacions reals de procés. En una economia com aquesta, les fluctuacions de la producció es confonen gairebé, com abans ha assenyalat en Francesc Vall, amb les fluctuacions de l'economia, i perquè és una economia en la qual la marxa, el tarannà, l'orientació està fonamentalment determinada pel nombre de braços i la traça de les mans que es poden arribar a mobilitzar. Aquesta és la variable fonamental i, per tant, és necessari començar, com dic aquí, parlant de la població. Aquest és l'inici del fil que seguiré després, que em portarà cap a les línies d'especialització territorial, mercats exteriors, d'especialització continuant en la mateixa línia a través d'un districte preindustrial fins a arribar a finals del segle XVIII. Sí, pel que fa a la població, el que és segurament el camp en el qual més severament ha estat corregida l'aportació de Vilar. Això és prou conegut. Ell va partir dels recomptes generals del segle XVIII, el cens de 1718 i el de 1787, que ben aviat es va advertir que presentaven greus, gravíssims fins i tot, defectes. I força aviat ja hi va haver, Jordi Nadal va fer algunes remarques sobre això i sobretot Massimo Livivacci en va fer de contundents. Eren impossibles les xifres de creixement que es podien deduir de la comparació d'aquests dos censos. De fet, s'hi han aplicat, com s'ha fet en altres casos, en aquesta informació, una metodologia basada en l'avaluació en el nombre de baptismes i contrastant el nombre de baptismes amb les xifres globals de població i amb models de població que preveuen determinats percentatges de baptismes, és a dir, de naixements, en una població del tipus corresponent a les del segle XVIII català, i ara es disposa, crec jo, ja d'informacions molt més sòlides que les que Vilar va poder aportar, en el que era, de fet, la primera pedra de l'edifici d'interpretació històrica que ell construïa, basada molt en el ritme de la població. Ara sabem que és bastant diferent i em seguiré en això la proposta de Llorenç Ferrer, feta a partir de 254 sèries de baptismes, que per reduir el temps d'exposició sobre aquest tema, doncs li fan creure, i jo el crec a ell en això, que el 1787 la població catalana havia de ser d'entre 1 milió i 1.100.000 habitants. La de partida era molt més alta que la que creia Vilar. El creixement resultant és un creixement al llarg del segle que és tanmateix considerable, un 68%, que és fort en aquesta setantena d'anys en una economia com la que abans acabo de caricaturitzar amb aquelles quatre paraules. Posada aquesta població catalana en el conjunt hispànic, on s'han fet operacions similars amb els recomptes generals, sobretot per part d'Enrique Llopis, doncs tenim que Catalunya és, en el conjunt espanyol, una de les regions amb un més fort dinamisme demogràfic.
Només li passa al davant València, que el té excepcional, tant que és un punt en què on li fa dubtar del mètode o de la idoneïtat de les sèries de baptismes utilitzades. Només València va créixer més que Catalunya i al llarg del segle d'aquest segle i per tant la tenim situada en el conjunt de la monarquia. Quina reflexió s'ha de fer sobre això? Una reflexió a la qual tornaré més endavant. Anem alerta perquè Catalunya és una regió, repeteixo, de molt dinamisme demogràfic dins la monarquia hispànica del segle XVIII, però Catalunya, en xifres absolutes, era poca cosa. A finals del segle, la població catalana fregava el 8% de la que donen els recomptes generals, és a dir, la meitat que la població de l'actual comunitat autònoma de Castilla i León, i menys de la meitat que la població andalusa, i menys que la població gallega. En una societat i una economia en la qual això, el nombre de braços que es poden mobilitzar productivament és vist amb raó com la variable fonamental, el potencial fonamental d'una població, doncs això pesava. I això ajuda a entendre també aquest pes relativament modest de la població catalana a l'Espanya de finals del segle XVIII, certes percepcions fetes des del poder. Però, en fi, ho deixo aquí, això, repeteixo, faré algunes consideracions al final de tot, però tornant a l'estudi de Llorenç Ferrer, el que m'importa destacar aquí és, dins del Principat, i aplicant aquestes sèries de baptismes que no tenen la mateixa consistència en totes les comarques, en tots els territoris, on va ser més vigorós el creixement. Ho va ser sobretot a la regió de Barcelona, és clar, això ja era previsible i és així, però també a les regions de comarques tarragonines, les Terres de l'Ebre en particular, però també les regions 3 i 4, en particular la quarta, si no m'equivoco ara, que és la de Reus. És a dir, el Camp de Tarragona, en el sentit més ampli, doncs, són les regions en les quals que destaquen pel creixement. Reus, per exemple, la regió quarta, és el 93%, va créixer en els 70 anys als quals m'estic referint, entre els dos recomptes que calculava en Vilar. Aquest dibuix en un mapa que no puc projectar aquí ens fa pensar de seguida aquestes regions en les quals hi ha aquest creixement tan fort, les comarques tarragonines, de fet en el que s'ha anomenat, i em penso que és Ramon Arnabat que té algun títol sobre això, i la Catalunya vitivinícola, que ha de ser necessàriament protagonista en el que ve a continuació de la meva exposició, que segueixo com a fil conductor, ja ho he dit, l'especialització territorial. Per tant, parlaré d'això, dels mercats exteriors i consolidació d'una Catalunya vitivinícola. No caldrà que ho situï gaire perquè ja n'ha parlat i ho ha resumit més bé que jo, no ho podria pas fer en Francesc Valls. És un procés aquest d'especialització vitivinícola originat abans de la Guerra de Successió, que va pesar fortament en decisions que es van prendre en el decantament català pel bàndol austracista en la Guerra de Successió, i aquesta línia d'especialització induïda per una demanda exterior semblava inevitable, acabada la guerra, que s'havia tancat. Que s'havia tancat la, com ara es diu, finestra d'oportunitat que havia existit per la viticultura catalana en l'últim terç del segle XVII. Una finestra d'oportunitat motivada perquè les guerres, el seguit de guerres contra França, de les potències marítimes, havien allunyat mariners i comerciants holandesos i al final també anglesos dels ports atlàntics de França, on es proveïen, entre altres coses, d'aiguardents a la Xaganta, a Conyac, i
també havia, aquesta finestra d'oportunitat l'havia configurat un altre element pròpiament hispànic, que era, el, com això ja va assenyalat el francès, que a diferència del que passava als territoris de la Corona de Castella, als territoris de la Corona d'Aragó no hi havia aquest monopoli reial, l'estanco de la Guardiente. Acabada la Guerra de Successió, els estancos es van aplicar a Catalunya, tots, la sal, el paper segellat i també el de l'aiguardent. Perdrien els viticultors catalans, els aiguardenters catalans, la mena d'avantatge, l'atractiu que com a mercat per als comerciants estrangers tenien respecte d'aiguardenters potencials, doncs, andalusos o d'altres regions, o gallecs, que haurien pogut ben bé fer aquest paper en més bona situació pel comerç holandès en particular i anglès, que també freqüentava sovint aquests ports. Es trobava doncs aquest sector que tot just havia començat i amb molta força el seu creixement abans de la guerra, es trobava aquí en aquest mapa, simplement mostro el desplegament que existia en el posat cartografiat simplement el document que Josep Maria Torres i Ribé va en el seu dia publicar a Recerques, un document interessantíssim sobre els corresponsals del comerç barceloní. Aquí es veu ja com abans de la Guerra de Successió, perquè les relacions havien d'haver començat abans de la Guerra de Successió, s'havia orientat decididament cap a l'àmbit atlàntic i l'àmbit del Mar del Nord. Al mateix temps, aquests clients, en principi, deixaven de tenir com únic proveïdor d'aiguardent o millor proveïdor d'aiguardent la costa catalana. Podien tornar a la Xaganta a proveir-se allà d'aiguardents, a Conyac mateix, segur que més bons que els d'aquí, també més cars. Aquesta és una dada important. En tot cas, es miri com es miri, el que sabem perfectament, perquè això ens ho ha explicat la Catalunya Atlàntica, que sintetitza altres treballs de Francesc Valls, a la Catalunya Atlàntica, que aquesta extroversió de la vitivinicultura catalana cap a l'àmbit atlàntic va continuar, es va reforçar i, de fet, es va ampliar. Mercats que abans s'havien explorat, com el de les colònies, el de les colònies americanes, s'havien tastat aquests mercats, però testimonialment van anar adquirint una importància creixent i al final del segle, ja des de mitjan segle, el percentatge de les exportacions catalanes d'aiguardent, doncs les colònies eren considerables. Tenien l'interès gran per als exportadors catalans que a les colònies quedaven resguardats dels aiguardents francesos. El que podien perdre de quota de mercat que recuperaven els aiguardents francesos es podia captar en una àrea en què no existia aquesta competència. En tot cas, quedava l'altre aspecte, el de l'estanco. Per les raons que siguin, però que es poden endevinar, quan tocava renovar l'arrendament de l'estanco l'any 1720, després de la guerra, no es va aplicar a Catalunya. Ho preveia el decret, però no es va aplicar a Catalunya. Jo no he trobat documents que expliquin per què, però sí que ho dona a entendre el decret que el 1740, és a dir, 20 anys més tard, pretenia instaurar efectivament allò que de dret s'havia d'implantar a Catalunya, dret de conquesta, s'havia d'implantar a Catalunya, l'estanco també de l'aiguardent. Es deia en aquest decret que s'aplicaria en els territoris de la Corona d'Aragó, perquè no era únicament Catalunya, afectava molt València també, que s'havia d'aplicar debajo de les mismes regles que en la Corona de Castella, però que es preveia
algun moviment en els ànims i que per aquest motiu el decret ja que de l'Estanco establia que ordenava a los comandantes generales y demás subalternos que defiendan y asistan con el auxilio militar a los ministros de esta renta. Havia estat una resistència la que havia impedit això i la que ho va seguir impedint, perquè ni així es va arribar a instaurar l'Estanco de l'aiguardent a Catalunya. De fet, el 1746 es va suprimir a tot Espanya, aleshores, i consta en el decret de supressió d'abolició de l'Estanco de l'Aguardiente que es feia arrel d'una sèrie de diverses representacions que han hecho presentes el Principado de Catalunya i la Isla de Mallorca. Mentrestant, repeteixo, els exportadors catalans havien anat augmentant en xifres molt grans cap a mitjan segle. El mercat colonial ja consumia el 20%, crec que abans ho he citat, de les exportacions catalanes d'aiguardent i en els anys 80 i 90 d'aquest segle XVIII més d'un terç. En tot cas, en aquests últims anys costa dir percentatges perquè les variacions motivades per les contingències bèl·liques que emplenen l'últim terç del segle XVIII fan que variïn enormement d'uns anys per altres. Però, en tot cas, cap a finals de segle, quan havia arribat el volum d'exportacions d'aiguardents, molt menor mesura de vi, havien arribat a cotes fins aleshores impensables, doncs la Catalunya vitivinícola s'havia convertit en imprescindible per la sostenibilitat del sistema d'intercanvis exteriors, d'una economia preindustrial, però preindustrial complexa, que havia d'importar subsistències en gran quantitat, des de pesca salada i sovint grans, i també, però, a més, i molt en primer lloc, materials semielaborats o primeres matèries per la seva indústria més nova, la que més ha cridat l'atenció sempre dels investigadors, la indianeria i la indústria cotonera. La Catalunya vitivinícola, que era l'eix d'aquest sistema, havia crescut intensificant-se en algunes zones, les zones originàries, en el Camp de Tarragona, i també estenent-se territorialment, desplaçant altres conreus i també altres activitats. Per observadors acostumats a paisatges agraris més tradicionals, com en Antonio Pons, potser s'hauria de dir Anton Pons, perquè de fet era valencià, venia d'una terra en la que l'agricultura no era gens endarrerida, en general, a les zones d'una agricultura intensiva, però l'estada al Camp de Tarragona més aviat el va preocupar. Era molt arriscada aquesta especialització que portava una comarca molt poblada, amb ciutats, amb localitats importants, a fer que la collita a l'abast, la collita de proximitat de blat i la d'oli només cobrís un trimestre a l'any i que la resta s'hagués d'importar amb les exportacions que es feien, les extraccions del producte d'aquesta mena de monoconreu tendencial que existia en allà. No sé si cal precisar-ho aquí, però és una qüestió que a vegades s'ha comentat. De fet, aquesta expansió de la viticultura, que jo acabo de presentar com que arrasava amb altres conreus, desplaçava altres activitats, ha suscitat pels observadors i coneixedors directes del terreny dubtes sobre aquesta capacitat de desplaçar, de forçar altres especialitzacions, perquè s'observa a molts llocs, i de fet a gran part de Catalunya, al llarg del segle XVIII i del XIX, que de vinyes n'hi havia pertot. Però una cosa és que hi hagi vinyes, una altra cosa és que hi hagi un panorama
d'especialització tan intensiva com la que descriu aquí Pons i com la que, de fet, de manera una mica més rigorosa han descrit els investigadors, que són uns quants ja, que s'han ocupat d'aquesta especialització. En tot cas, el que jo voldria per la continuació és dels efectes d'aquesta expansió de la Catalunya vitivinícola en graus diversos. No tenia a tot arreu la mateixa intensitat, el mateix gruix, podríem dir-ne. Però el que sí que és relacionable directament el que sí que em penso que és relacionable directament amb aquesta expansió és això que es dibuixa en aquest altre mapa que cartografia les informacions sobre l'estat de la indústria llanera cap a 1760. En fi, no és qüestió d'entrar aquí en detalls sobre què signifiquen els diferents símbols que reflecteixen dates diferents de constitució de confraries de paraires i de teixidors. El que vull destacar d'aquest mapa són dues coses. La primera és que en els documents oficials del 18 sobre la fabricació de roba de llana s'esmenta normalment els seus nuclis principals en fórmules del tipus de fàbrica d'Alcoi o fàbrica de Béjar o fàbrica de Grazalema i altres. És a dir, es parla de fàbrica en un sentit molt genèric, lloc de fabricació en general, activitat de fabricació, i el nucli, un nucli urbà o vilatà important que organitzava la feina d'una àrea, d'una rodalia rural que treballava en funció del que aquest nucli decidia i coordinava. En canvi, en aquesta mateixa documentació, quan es parla de la indústria llanera a Catalunya, es parla de fàbriques de Catalunya, perquè no podien representar-se, i això ho devien veure els funcionaris que s'ocupaven de manejar aquesta documentació, no podien representar-se les fàbriques de Catalunya com un sistema que girés entorn d'un sol únic, sinó que més aviat era una nebulosa en la qual hi havia doncs, entre 15 o 20 nuclis que vertebraven les activitats d'una rodalia rural. Aquesta concentració comarcal que va des de Camprodon i Olot, per una banda, segueix incorporant el Berguedà a la plana de Vic, s'eixampla cap al Moianès, al Bages, va cap al Vallès i per la voltant Montserrat arriba fins a Igualada, les dues puntes serien aquestes, des d'Olot per una banda i Igualada per altra, i al mig centres importantíssims com eren Terrassa i més tard Sabadell. Aquesta mena de aquest conjunt de les fàbriques de Catalunya no era resultat directe de l'expansió vitivinícola, això és prou clar, però sí que era resultat d'un procés de general d'especialització territorial en la qual el motor més potent, més fort, més dinàmic era precisament l'expansió de la Catalunya vitivinícola i que forçava altres zones o bé a especialitzar-se, a centrar-se cada cop més en la producció de grans, penso en les terres de Ponent, per aquesta Catalunya vitivinícola que en produïa tan pocs, o bé que forçava altres tipus d'especialitzacions. És aquesta mena de procés general d'especialització productiva territorial que Vilar va descriure, però en altres termes, diferents dels meus, segurament més precisos, que motivava que l'antigament ubiqua indústria rural dispersa de la llana tendís a anar-se evaporant en molts llocs, no únicament a la Catalunya vitivinícola, on cap a mitjan segle XVIII havia pràcticament desaparegut del tot,
sinó que en altres comarques on hi havia vestigis importants d'aquesta vella indústria d'arrels medievals s'anés evaporant per una creixent dedicació a l'activitat que sortia, que era més interessant des del punt de vista dels fluxos comercials que s'anaven instaurant en el procés aquest. L'especialització, al capdavall, especialització tant territorial com d'una altra mena, especialització vol dir bàsicament concentrar recursos humans i financers en una activitat, doncs uns recursos humans i financers que abans estaven dispersos entre diverses, a vegades moltes activitats. Aquest és el procés que es va donar a la Catalunya del segle XVIII i en aquest procés, repeteixo, les indústries rurals antigues, disperses, doncs es van anar evaporant, però aquesta evaporació es va anar dipositant en una àrea, aquesta faixa territorial que surt dibuixada en el mapa, i aleshores aquesta faixa com a tal ja era antiga, però va créixer i va passar a acaparar la major part de la producció catalana de roba de llana i es va convertir també en el principal nucli de producció de roba de llana de la monarquia. És difícil d'estimar això, però si partim de les dades sobre consum de llana, de les quals hi ha indicacions irregulars, però totes en la mateixa direcció, crec que es pot afirmar que segurament un terç de la llana mercantívola, vull dir, la que sortia del lloc on era esquilada per comerciar-se amb ella, un terç de la llana esquilada a Espanya i bàsicament a la corona de Castella, doncs anava a parar finalment a les fàbriques de Catalunya que aquí s'al·ludeixen. Aquestes estimacions varien perquè depèn de si les xifres que hi ha a Hisenda, a l'Arxiu de Simancas, a vegades inclouen i a vegades no el consum de les reals manufactures de Guadalajara i de Brihuega, però em penso que aquest ordre de magnitud s'aproxima en la mesura que ens podem aproximar a una realitat del passat. Dins d'aquest districte hi havia diferències de gruix i de consistència que depenien d'allò que hi havia hagut abans. En tot cas, en algunes àrees, és a dir, va haver especialització dins del districte industrial o protoindustrial. Per què parlo de districte protoindustrial? De fet, per mimetisme d'una noció que va proposar en el segle XIX un dels economistes anglesos que sempre es pot treure profit de llegir-lo, Alfred Marshall, que va encunyar la definició de districte industrial, aquí hauríem de dir protoindustrial més aviat, no? En aquesta època i amb les característiques que tenia aquesta mena de fabricació, els efectes que l'aglomeració provoca sobre, diguem-ne, les empreses que s'aglomeren en un districte relativament en condicions de relativa confinació territorial. No? Aquí hi ha una sèrie d'avantatges que són força obvis. En primer lloc, es pot trobar dins del districte disponible una força de treball qualificada, que tingui qualificacions específiques, a part de la força de treball no qualificada. En segon lloc, també si i aquest era el cas de la indústria de la llana, que en requeria algunes de molt qualificades d'aquestes qualificacions, des d'abaixadors en particular o retorçadors i altres. En segon lloc, el proveïment dels béns intermedis o de la primera matèria necessària pel procés de transformació és més favorable, més econòmic, perquè ja operen economies d'escala, hi ha més gent que aporta aquests productes que han de venir de l'exterior, en aquest cas era sobretot la llana, també els tins, però i a més, com que n'hi ha molts de proveïdors, també es fan la competència entre ells. I en tercer lloc, i molt important, em penso jo,
això en tot cas és el que subratllava Marshall i no seré pas jo qui intenti desmentir-lo, perquè en condicions d'aglomeració la difusió d'innovacions, sovint innovacions molt modestes, organitzatives, de procediments però sense introduir grans canvis, les innovacions que passen més desapercebudes des de fora, doncs quan estan confinades, tancades, quan estan aglomerades, doncs, com deia Marshall, els misteris de l'ofici deixen de ser misteris i es produeix una certa acceleració de la difusió d'aquestes informacions que acaben conduint tot plegat, però això últim en primer lloc, en una competitivitat més gran d'aquelles empreses que formen part del districte. Aquí un districte molt ampli, moltes empreses diferents de paraires i de fabricants de panyos, com ja s'entendia dir en el segle XVIII, fabricants de panyos. Això té, em penso, tot això és molt especulatiu que estic dient, però em penso que puc donar una dada contundent, em penso. Entre les... En favor que això va contribuir molt a la competitivitat d'aquesta indústria i al seu creixement. Entre les funcions encomanades al Banco Nacional de San Carlos, des de la seva creació hi havia la de fer-se càrrec del proveïment d'habitualles, d'equipaments, armament i vestuari de l'exèrcit i de la marina. Penso que aquest era un negoci complex, difícil, en què a més era molt fàcil trepitjar uns de poll, els dels interessos ben establerts que hi havia en això, interessos catalans, per cert, en molts casos. El banc es va encarregar d'això, el 1785 van començar a estudiar els directors del banc l'expedient i aleshores, arrel d'això, la Junta va enviar una petició d'aclariments sobre criteris d'actuació, precisament perquè era un tema en el qual, repeteixo, hi havia interessos establerts molt forts. Preguntava si a l'hora de fer les comandes de vestuari per la tropa i l'oficialitat havien de ser aquestes comandes un instrument de promoció supliendo, com diu, supliendo en les fàbriques nacientes les diferències inevitables de precio i calidad si no eren massa grans, o potser plantejaven que calia atender solo a la economia. En aquest cas, deien, el resultat seria que sempre s'hauria de comprar, sempre s'hauria de preferir los géneros de Catalunya con exclusión de las demás provincias. Aquesta gent devien saber de què parlaven, devien tenir informació i és una informació rellevant. Aquestes alçades, als anys 80 del segle XVIII, no tenien rival dins la monarquia. Però és que no el podien tenir a fora, en aquests efectes, perquè des de 1719 els exèrcits reials s'havien de proveir de géneros del reino. De manera que això no vol dir que poguessin competir amb produccions europees. En tot cas, això, doncs, el procés aquest d'especialització territorial que portava, doncs, a l'expansió vitivinícola, que portava a aquesta concentració, condensació més aviat de treball industrial, doncs, estava donant com a resultat, clar, almenys en aquesta indústria ben clarament, però també en l'altra, la de l'aiguardent, que s'enfrontava a una competència internacional al Mar del Nord. Doncs una competitivitat molt destacable. Arribats en aquest punt, estem parlant ja dels anys 80, són, com sortia en el guió, els he qualificat d'anys de tempesta.
perquè hi ha guerra, hi ha pau, i en relació amb la guerra i la pau hi ha fortunes i fallides espectaculars, i hi ha riquesa i misèria. Aquí sí que ja agafar aquest fil conductor de l'especialització no em serveix de gaire, perquè fa moltes estrabades en funció d'una conjuntura política i bèl·lica que va condicionar enormement, per bé i per mal, l'economia catalana durant aquests anys. L'arribada al tron espanyol de Carles VII de les dues Sicílies, esdevingut aquí Carles III d'Espanya, el 1759, va donar un gir de 180 graus a la política exterior que en el regnat anterior, el de Ferran VI, s'havia portat, més aviat pacifista i no intervencionista. El 1761 es va signar un nou pacte de família que va obligar a Espanya a entrar al costat de França en la anomenada Guerra dels Set Anys, que estava en curs ja des de 1756. Un desastre militar i diplomàtic que va certificar la Pau de París de 1763. Espanya va haver de renunciar a tots els seus objectius de guerra anteriors i per recuperar dues peces clau del seu imperi colonial que havien estat ocupades pels britànics, Manila i la Habana, va haver de cedir, de regalar al Regne Unit ja aleshores, doncs, la Florida. El pitjor no era això, o potser sí, però el pitjor era que, de fet, aquesta aventura bèl·lica a gran escala en què s'havia embarcat va deixar un deute descomunal que gravitaria, augmentat després per altres dèficits i successius conflictes, sobre tota la política de reformes que, de fet, van introduir els governs il·lustrats de Carles III. No és qüestió aquí d'entretenir-s'hi gaire en això, però la primera providència que es va adoptar van ser mesures que de fet van ser ben vistes des de Catalunya. I per exemple, els decrets de lliure comerç, que des de 1765 esglaonats durant anys fins a 1778 van acabar amb el monopoli gadità i van fer que Barcelona, junt amb altres, penso que 14 ports més, fossin habilitats pel comerç directe amb Amèrica. S'ha de dir aquí, però, que era un comerç directe amb Amèrica, però que les colònies amb les quals més important era el tràfic comercial, més lucratiu eren els intercanvis, és a dir, Mèxic, Venezuela i el Perú, quedaven de moment fora d'aquest comerç directe. Eren els beneficiaris fins aleshores de l'explotació d'aquests tràfics els que eren el consulat de Cádiz, els Cinco Gremios Mayores de Madrid i la Companyia Guipuscoana de Caracas, que van seguir amb l'ús de fruit d'una situació de privilegi amb aquests tres territoris colonials que acaparaven més o menys, en això segueixo les indicacions del meu company Josep Maria Delgado, que més o menys venien a representar habitualment el 85% del valor del comerç colonial espanyol amb les seves Índies. Bé, això tenia aspectes positius respecte a la situació anterior, però tampoc de cop i volta s'obrien oportunitats mil. També en aquest mateix període es va definir una altra mesura bona, pensant en els de l'allà, de qui parlava ara, que va ser la supressió del dret de bolla, que, més que supressió, traslladar el dret de bolla a les importacions de roba estrangera, que haurien de pagar a la corona l'equivalent d'allò que abans es pagava per dret de bolla. Però vaja, això era un descàrrec pels fabricants catalans i un càrrec pels importadors que podien ser potencials rivals. Però, en fi, el període aquest, repeteixo, està dominat per guerres. El 1776, Espanya novament entrava en guerra, de fet, la guerra de la independència dels nord-americana, al costat, és clar, de França i contra Anglaterra. El teatre d'operacions aquesta vegada va ser realment universal.
s'estenia per Amèrica i Europa, universal ho veia fins i tot el baró de Maldà, que no era home de gaires llums, però que en el seu dietari anota el setembre d'aquest any que ho anota més aviat entusiasmat pel to. Se pot dir que és una guerra universal de les potències d'Europa contra els inglesos. Ell era molt partidari de fer guerres contra els anglesos. Arribaven a Barcelona, això ho fa comentant l'arribada a Barcelona de notícies sobre l'avenç victoriós fins que va arribar a prop de l'objectiu de tropes espanyoles cap a Gibraltar. La guerra va paralitzar el comerç marítim i més de 100 barcos catalans van ser ensorrats durant la guerra, i barcos catalans que feien la ruta d'Amèrica. Els sectors productius vinculats en el comerç atlàntic i colonial en patien les conseqüències i la desocupació va colpir aleshores els homes que hi treballaven, que s'hi guanyaven la vida. La normalitat no tornaria fins al 1783, però mentrestant es van ensorrar moltes fortunes, va haver-hi fallides absolutament inesperades i al mateix temps fortunes també inesperades amb les brusques i sovint impredictibles alces i baixes dels preus lligades a informacions que arribaven sobre la guerra naval, que era la que determinava tot això. En aquesta situació prosperava l'especulació era la principal manera de fer diners, i doncs i prosperava també una altra cosa. En dècades anteriors Catalunya havia guanyat la imatge en el conjunt d'Espanya que aquí no hi havia pràcticament vagos ni mal entretenidos, és a dir, gent desvagada, que aquí hi havia feina per tothom, que al damunt la gent era treballadora i que de fet doncs, aquest era un problema d'altres províncies del regne, però no pas de Catalunya. Aquesta situació bèl·lica, aquesta ja l'anterior, però aquesta més, perquè va durar més, es va esmicolar aquesta imatge, perquè la gent aturada durant molt de temps van començar a introduir-hi variacions molt negatives en aquesta imatge. Va començar a adquirir especial gravetat un problema del qual potser els justícies dels pobles no se n'adonaven prou. Els pobles mateix, el nombre aquest de vagos i mal entretenidos o de mendigos de professió, com en deien els escrivents, estava més controlat, però va començar a proliferar un fenomen particular de Catalunya, el dels murris, aquests murris que estaven realment fora del sistema, que vivien en quadrilles, sovint amb la dona i els fills i amb altres, movent-se entre pobles, vivint de robatoris i molt violents, que sovint doncs, les esquadres de Valls tenien por d'acostar-se'ls gaire. Això ja es va començar poc abans d'aquesta guerra i arrel de l'anterior. Ho havia començat a advertir el fiscal de la Reial Audiència de Barcelona, Manel Cisternes i Feliu, un valencià, que va haver d'emetre un dictamen sobre una informació que havia demanat l'Audiència als Justícies dels Pobles de Catalunya. 1773 devia ser aquest informe sobre això, vagos i mal entretenidos que hi hagués en els seus pobles, i que en resultava una xifra molt baixa, pocs centenars de persones, comparat amb els milers dels quals es donava compte que hi havia doncs, a les Castelles i a Aragó mateix, ben a prop d'aquí. Cisternes i Feliu, que va emetre el seu dictamen sobre los medios para desterrar la ociosidad y eliminar a los vagos, una cosa inquietant aquesta última, doncs comentava que efectivament en els pobles n'hi havia pocs, que ell opinava que n'hi havia més que les dades que donaven les justícies, però que, deia, els catalans no poden lisonjear-se, com ell diu, de no tenir aquest problema, perquè en tenen un de pitjor, deia. En altres llocs
els vagos i mal entretenidos estan molt aglomerats en entorn d'institucions benèfiques que els mantenen en l'ociositat, una ociositat perpètua, però a Catalunya no és ben bé el cas, però formen aquestes quadrilles de murris que eren particularment perillosos. Això es van accentuant en aquesta part final del segle, perquè hi havia un altre procés en marxa. De fet, el creixement fins aleshores havia estat creixement sobretot extensiu. La població havia crescut, l'ocupació del sòl havia crescut molt, però si no s'havia arribat a fregar un sostre maltusià, amb tot allò que implica, era en gran part perquè el sector exterior havia permès sostenir tot això sense arribar a les circumstàncies desagradables que rodegen situacions d'excés de població respecte de la terra disponible. Però amb aquesta inseguretat amb el sector exterior, doncs deixava de ser cert. En la segona meitat, i sobretot en l'últim terç del segle XVIII, els ingressos, els salaris en la Catalunya rural van començar a degradar-se ràpidament, sobretot a la Catalunya interior. La investigació que van fer ja fa temps en Garrabou i Tello, doncs, cap als anys 60 i l'inici del segle següent, i 1800, doncs, van perdre una quarta part del seu poder adquisitiu, els jornals agrícoles. És senzill. El litoral no era ben bé el cas, la pèrdua va ser menor, no, va ser menor. Però, de tota manera, el que vull dir és que quan va començar a fallar la regularitat, perquè el sector exterior seguia sent importantíssim, però la regularitat del sector exterior es notava molt més, doncs, els gemecs, els esbufecs d'una economia agrària forta, però que estava arribant als seus límits. I ara ja passaré a l'últim punt. Catalunya a finals dels 700, Catalunya dins l'Espanya de finals dels 700, era gaire diferent, em preguntava jo d'allà, i com ho veien els altres? Ja he comentat abans que, tot i el seu dinamisme demogràfic, doncs Catalunya al final del segle no era gran cosa demogràficament, no? Fregava el 8% de la població de la monarquia. I això, no tornaré a repetir el que aleshores he dit, sobretot vist des dels governants, era interessant, però no massa. Si ens fixem en altres indicadors més fins, el problema que hi ha és que costa molt de calcular amb la informació de l'època. S'ha fet en els últims anys per tot Espanya calcular quina proporció de la població està ocupada en els diferents sectors de l'economia, per exemple. Això doncs s'ha fet a partir sobretot del cens de Godó i el de l'any 97, i es donen uns resultats que efectivament mostren que Catalunya s'estava diferenciant significativament d'Espanya. Mostren fins al punt que poden mostrar alguna cosa, però efectivament Catalunya apareix en aquests estudis que s'han fet, novament el nom d'Enrique Llopis torna a estar aquí, amb poc més de la meitat de la població catalana estava ocupada en el sector primari, bàsicament el sector agrícola, un 52 i escaig per cent, mentre que a Espanya la mitjana seria el 62%. Ara, què vol dir això quan el que es domina és la pluriactivitat? No? I encara més, el sector secundari, que diuen les artesanies en general, el sector de transformació de primeres matèries en béns de consum, doncs a Catalunya un 25%, aquí arrodoneixo, estava ocupada en aquestes activitats, mentre que la mitjana espanyola, que inclou les xifres catalanes, se situa en el 15%, una diferència gran.
Però, novament, què vol dir un artesà que no sigui al mateix temps pagès? Els artesans especialitzats amb competències específiques valorades, efectivament, aquest era el seu cas. Però una bona part de la gent que treballava en la indústria llanera, en els sectors, els esglaons més baixos i menys qualificats, eren, doncs, alhora, mig pagesos, mig traginers i mig el que convingués. De manera que aquestes xifres indiquen alguna cosa perquè totes van en la mateixa direcció. Catalunya es diferencia aquí d'Espanya, però no són prou concloents. N'hi ha d'haver de més visibles, més tangibles, si voleu. I n'hi ha una que la devíem veure per tot Espanya en aquell moment, que era la pol·lació de catalans pràcticament tots els territoris de la monarquia, també en algunes de les colònies. Traginers, marxants ambulants o botiguers fixats en un poble, d'això n'hi havia tot arreu. I és cert que no eren els únics. I localment tampoc eren els més forts a tot arreu. Hi havia xarxes molt organitzades de navarresos en particular, o menys nombroses, però també potents, sobretot financerament, els maragatos, que en alguns llocs, sobretot en aquest cas últim, al nord-oest de la península, podien ser vistos com més importants que els catalans en aquest sentit. Però hi ha una cosa que diferenciava, per poc que la gent s'hi fixés i la gent s'hi fixava, què feia aquesta gent, què fa aquesta gent aquí, una cosa que sí que els diferenciava és que els catalans generalment traginaven, venien, traficaven en conjunt amb gèneres normalment manufacturats, quasi tots manufacturats, procedents de Catalunya. I traficaven en sentit contrari, comprant i tal, per dur-los cap a Catalunya, materials diversos, però sovint materials amb què es feien aquestes manufactures que després es venien allà. En aquest sentit, els catalans que rondaven per Espanya no eren una migració que anés a guanyar jornals a fora, jornals que no podien guanyar, que la terra ja no els pogués donar. Els hem de veure més aviat com a agents d'una economia en expansió que necessitava sortir del seu territori, ampliar el seu radi d'acció, i ho feia a través d'aquests agents que s'anaven movent per territoris cada cop més amplis. Aquesta penetració i aquesta presència de catalans fora no passava sense problemes, tot s'ha de dir. Un dels homes que més coneixia l'economia espanyola de l'època, l'aragonès Eugenio Larruga, hi veia molta simpatia aquesta penetració, era molt partidari de liberalitzar el comerç. Obstacles, interessos creats, però que ell advoca perquè les autoritats facilitin els establiments de catalans fora del seu principat. Sobre això hi havia opinions diverses, però a la Corte mateix, a Madrid, tenien de la puixança d'aquesta economia manufacturera catalana una prova, jo diria que espaterrant. Si us miréssiu, que no és fàcil fer-ho, l'Almanaque Mercantil o Guía de Comerciantes de Madrid de l'any 1796, hi trobareu una rúbrica que posa sujetos que comercian al por mayor en géneros de lana. Hi ha 24 noms de 24 majoristes. D'alguns en diu simplement vaguetats, no? S'especialitza en lencería estrangera o géneros de lana del reino, etc. D'alguns altres dona més informació, no? De la firma Verkreuse
Hermanos posa que s'han especialitzat en l'enceria de Flandes, com és normal en una família que porta un nom tan flamenc. Però després hi ha una cosa que crida l'atenció. 14 dels 24 són majoristes que posa que s'han especialitzat en gèneros de Catalunya. No solament això, sinó que amb un parell d'excepcions els altres 12 porten noms que amb tota probabilitat són originaris de Catalunya. Ramon Nadal, d'aquí sé que era de Calaf, Escolà, Mandri, Casanova, Pedrós, Mas Vidal, etcètera, etcètera. En canvi, no veig cap nom que sembli d'origen català que es dediqui a traficar amb gèneres estrangers o amb gèneres d'altres fàbriques del Reino. És a dir, es manté molt en tota aquesta extensió d'agents catalans per tot Espanya un vincle molt fort amb l'economia del Principat. No trafiquen en altres coses, o si de cas ho feien era a escala molt menor que no transcendeix en la documentació. Tot això, evidentment, tenia alguna cosa a veure, i no m'estendré en això, amb el fet que en 1714 i 1717 s'havien suprimit les barreres duaneres, els territoris de la Corona d'Aragó havien quedat com a províncies unides a les de Castilla, i això no passava en País Basc i Navarra, que continuaven com abans, separats per duanes internes de la Corona de Castella i d'Aragó. Això tenia alguna cosa a veure. Això havia donat lloc a una reducció de costos fiscals per moure mercaderies entre territoris, entre espais de producció i de consum que abans estaven segmentats, i això posava en contacte productors i consumidors que abans tenien una mínima barrera entre ells, mínima o no tan mínima. Això s'hauria de veure exactament en què consistien els drets duaners anteriors. Ho sabem, però no m'allargo en els problemes que planteja el càlcul. Això, sempre que es produeix una unió duanera imperfecta com era aquesta, perquè per entrar a Madrid a vendre calia passar per la duana de Madrid, on es pagava el 8% per entrar allà dintre. Però aquesta unió duanera imperfecta de fet representava una alteració dels fluxos, tant del volum dels fluxos, com fluxos comercials vull dir, com del seu contingut, i en aquest sentit doncs el resultat penso que intuïtivament, ni que sigui intuïtivament, està clar que va afavorir la circulació de productes manufacturats a Catalunya per tota la monarquia. I això és el que, de forma més clara, devien percebre la gent per tot arreu. Ja se'n van adonar també els directors de la Junta de Govern del Banco Nacional de San Carlos. Com, i per orientar-me ja cap a la conclusió amb aquesta reflexió una mica especulativa que proposo, i no sé si pertinent, però com ho valoraven tots aquests il·lustrats que tant escrivien a l'època? Alguns, des del poder, com Campomanes, ho veien amb desconfiança. No cap als catalans, necessàriament. Tampoc penso, no tinc cap element per jutjar-ho, però pensava que allò que estava passant a Catalunya, la mena de transformacions que passaven a Catalunya, eren inestables. Era una cosa perillosa, perquè segurament des del seu punt de vista hi havia elements, un perfil nou de societat que no acabava d'entendre o no volia que arribés a ser-hi. Per ell el que estava bé era una societat com la gallega, amb una absoluta immersió de les activitats industrials en les llars pageses del tot. Però sí que s'ha de dir que en general, l'opinió il·lustrada, posat entre totes les cometes que vulgueu, va convertir la Catalunya ja dels anys 70 i més enllà en una mena d'icona de progrés, d'una icona susceptible d'imitació i que havia de ser imitada. En què es fixaven? Sobretot
en una cosa que a mi m'ha cridat l'atenció. Bueno, ara és al revés, això. En cito un que se cita poc sovint, perquè, clar, no és dels que escriuen en matèria econòmica, José Cadalso, que és, home, havia estat alumne al Seminari de Nobles, era un home que llegia molt bé francès perquè per raons familiars va viure bastants anys a França en la seva adolescència, un home, bé, no cal citar-lo, en les seves cartes marrueques, que sota la ficció aquesta, que és un aristòcrata marroquí que visita Espanya acompanyat d'un noble espanyol que li va explicant de què va el país i ho explica algú del seu d'origen, ja és clar quin és el model literari en el qual s'inspira, doncs passa revista molts aspectes de la realitat hispànica del seu moment. Sembla que la major part, i en tot cas aquesta que cito aquí, va ser escrit el 1774, segons els que hi entenen d'aquestes coses, no es va publicar fins després de la mort de Cadalso, no? Es va publicar, Cadalso va morir el 82, em penso, i això es va publicar més tard encara. Però aquí el que hi ha és això, els catalans són els pueblos més industriosos. Industriosos en el sentit que en els diccionaris de la llengua d'aleshores, també ara, i segueix apareixent una excepció que ara és inusual, però que aleshores jo crec que era la predominant, industrioso és l'adjectiu que designa el que se dedica con ahínco al trabajo, que se dedica con ahínco al trabajo. I indústria és allò, manya, traça, no? Però en aquest cas hi ha l'ahínco al trabajo. Tot sortia de Catalunya, venia a dir, tot això del qual han parlat, però també ell era militar, era coronel, i per tant es fixa molt d'on venen el vestuari, l'armament, els equipaments de la tropa, que també es feia en gran part a Catalunya. I torna a sortir aquí el tema holandès, que tant havia sortit aquí a Catalunya a finals del segle XVII, són els holandesos d'Espanya. En fi, Cadalso no és la ciutat perquè, repeteixo, no es fa gaire sovint, però val més altres testimonis. L'únic que ara posaré és un que val molt més, el de Mariano Nifo, aquest aragonès, era del Canyís, que va tenir múltiples iniciatives periodístiques molt valuoses, era un activista de difondre programes d'acció política i econòmica, més econòmica que política, amb política s'havia d'anar en compte. Una de les iniciatives que va tenir va ser aquest Correo General d'Espanya, que en realitat es va publicar durant un any i mig només, per convertir-se després, per canviar de capçalera i passar a ser descripció dels pueblos, etc., perquè volia fer una mena d'inventari d'allò que es feia a cada lloc d'Espanya, no hi va arribar a fer-ho, però novament també hi trobem en les valoracions de Mariano Nifo, que en general veiem molta simpatia, doncs aquest protagonisme català en molts llocs, això, la indústria i aplicació de los catalanes, en fi, el genio aplicadísimo, proposen a la nació el que aquesta nació, la nació catalana, li ha permès superar la naturalesa, com diu. Això es va convertir en un tòpic àmpliament repetit, i el deixo aquí. Què hi deia un català en això? Un català ben situat a Madrid, per altra banda, no? Antoni de Capmany, que també havia començat carrera com a militar, però va durar poc en allà. Ell, això, feia un planteig diferent. En aquests altres autors sovint surt com un tret de caràcter, no se sap ben bé d'on apareix, i que havia de ser imitat i que podia ser imitat sense, només proposant-lo com model, podia ser imitat doncs, a Castella, a Galícia, a Múrcia, a Extremadura. És un problema, deien, de política aleshores, de fer que s'imités aquesta indústria de los catalanes, aquest caràcter industrioso. Clar, Capmany, com que reivindica les antigues lleis de Catalunya, les antigues lleis municipals que havien estat a la base de la prosperitat passada, però que havien afeiçonat algunes característiques centrals
del caràcter català en aquest moment. Clar, jo no sé com interpretar-lo, que naturalment que posat fora de context, doncs un català, doncs no, això, però que són industriosos o en pueblo, en comunidad nacional. Què devia voler dir per comunidad nacional? Una comunidad una mica limitada, perquè Cisternes i Feliu, una dotzena d'anys abans, havia escrit això, que no s'ho creguin tant els catalans, que ells no tenen el problema que tenen per Espanya. No tenen xifres tan grans de vagos i mal entretenidos, però tenen uns elements més marginals encara a la societat i més perillosos. En tot cas, a l'hora de proposar, i amb això ara ja acabaré, explicacions, en Vilar trobem una reflexió interessant a partir de l'anàlisi que fa en el Touring Catalonia d'Arthur Young, que va visitar una mica així d'esquitllentes Catalunya l'estiu de 1787. Van ser 4 setmanes i no va veure gran cosa. Però quan Young passa per Calaf, està editat, traduït i editat en català, ho va fer en Buxareu ja fa anys. Quan passa per Calaf, observa amb sorpresa el fervor exagerat, troba ell, de la gent a la missa dominical, i fa notar que aquest fervor exagerat és possible que tingui alguna connexió amb l'estat de devastació que ell observa a la província. Ell venia d'Anglaterra, és clar, i de França. Aleshores, aquestes lluances a l'estat de l'agricultura a Catalunya que feien Cadalsos i altres, ell no les comparteix en absolut, ni les coneixia. No li impressionava gens l'estat en què veia el Principat. Troba que era en waste, que estava devastat, excepte l'àrea o vols de Barcelona, i encara. Young observa això, però després constata, ho anota en les notes de viatge, a la tarda, sortint de Calaf, troba que els pagesos estan treballant, és diumenge, i per allà corre el capellà, que no sembla pas esparverat que treballin en diumenge, cosa que el sorprèn, perquè a Anglaterra això no es faria. I fa es queda astorat i deixa l'anotació. Què passa aquí? Diu, bueno, potser és que els capellans cobren per donar aquesta autorització i no se'n preocupa gens més. Més endavant, ja cap al final del viatge, quan ja ha passat per l'àrea de Barcelona, hi ha una pregunta que el segueix, diguem-ne, preocupant. I és que, de la seva visita a la Catalunya interior, sobretot, n'ha tret la idea que, tot i la misèria que hi ha observat, la pobresa que ell creu que domina allà, la gent té un afany al treball sorprenent. El sorprèn. Possiblement perquè a Anglaterra, on ja hi havia un mercat de treball que funcionava, doncs hi havia aquest problema dels pobres, que si no hi havia prou jornals i prou bons, se'ls havia de forçar a tancar-los a les warehouses, adoptar mesures de força. La gent treballava per una altra si se la pagava poc o molt bé, perquè hi havia un mercat de treball agrari. A ell això el sorprèn. I arriba a la conclusió que la posa entre parèntesis i diu, això són uns altres que hauran de decidir, o ho deixo per més endavant amb més coneixement. Exactament la frase que diu és que, clar, per treballar aquestes terres, diu, aquí no hi ha capitals que valguin. Això ningú posarà capital per iniciar la colonització de terres tan dolentes. Diu, l'únic que fa falta, el que fa falta és gent que vulgui treballar, i que vulgui treballar perquè no té altre remei, però sobretot diu que només la petita propietat empeny els homes a l'activitat. En aquest sentit, i aquí ja conclouré, aquesta observació seva em porta a una reflexió que fa el mateix Vilar a les conclusions del volum 4, que sovint han estat, no diré que criticades, però vistes com insuficients. Són poques pàgines després d'un volum molt gros de documentació. Potser
jo penso que era la necessitat, és l'únic que puc pensar, que empenyia la gent a treballar en qualsevol en una terra tan ingrata i per uns rendiments tan baixos com sovint treballaven. Però la necessitat passada per un filtre especial, un filtre que tenia arrels diverses, jurídiques en part, institucionals en un sentit més ampli, culturals, un filtre que feia que hi hagués, ja que he citat això de les conclusions de Vilar, ell diu que troba que després de les constatacions de moviments generals hi troba un eixam d'iniciatives extremadament modestes que han anat impulsant la història que ell acaba d'explicar en els dos volums anteriors. L'aixamanament, com ell l'ha anomenat també, de la quasi propietat. El caràcter liliputent, per citar l'adjectiu que ell utilitza també, de molts negocis, des de negocis comercials fins a les barques. Tot això, la proximitat entre el que treballa i el guany que genera aquell treball és la que motiva una predisposició, diguem-ne, una predisposició a l'extracció de treball, a l'autoextracció de treball, que segurament no es pot produir en situacions en les quals entre l'extracció de treball, l'aplicació de treball i els resultats d'aquest treball estan mediades perquè hi ha una distància institucional o empresarial que estableix una mena de compartiment estanc entre uns i altres. És per aquesta banda, crec jo, i més que no pas per glosses del caràcter treballador, emprenedor, que es poden entendre que en una situació com la de l'últim terç del segle XVIII, tan complicada, seguís havent-hi, perquè Young escriu això el 1787, aquest afany de treballar que ell ha assenyalat com un fet distintiu. Em quedo aquí, amb aquest fet distintiu. Moltes gràcies.